Benvinguts i benvingudes a l'aula de gralla i timbal i benvinguts i benvingudes al curs només per membres VIP. Aquest curs està destinat a tots i aquelles de vosaltres que heu decidit fer un pas més a l'aprenentatge d'aquest magnífic instrument. D'entrada, donar-vos les gràcies per la confiança i donar-vos les gràcies per voler aprendre una mica més. Com bé sabeu, al canal de YouTube Aula de Gralla CAT teniu un curs bàsic de gralla amb un requadre de color vermell on ensenyava una mica 4 coses bàsiques. Però aquí no només farem un repàs de tot allò, sinó que a més aprofunditzarem i us ensenyaré noves tècniques. En aquests vídeos només hi tindrà accés tots aquells membres VIP del canal de YouTube i aquelles persones que siguin mecenes a l'aixeta. Veureu que estructurarem tot aquest curs per blocs i que els aniré obrint a poc. Això ho faig perquè us conec i sé que si de cop i volta obro tots els curs, us mirareu tots els vídeos i no anireu fent els exercicis que us vaig enviant. Per tant, primer de tot, veieu la teoria, feu els exercicis i els feu tota la setmana. Així, fins al següent vídeo, que jo l'obriré la setmana següent. És a dir, el que heu de fer és veure els vídeos teòrics, fer els exercicis durant tota una setmana i a la següent setmana practicarem el següent mòdul. Soc conscient de que alguns de vosaltres ja toqueu. Llavors, si no teniu clar quin nivell teniu, jo, sisplau, us demanaria que inicieu el vídeo des del vídeo número 1 i aneu a poc fent els passos i millorant amb cadascun dels aspectes. Si ja sabeu que teniu un nivell bo i voleu anar més endavant, doncs allà vosaltres. La meva recomanació és que comenceu pel principi. A diferència dels vídeos de YouTube gratuïts, veureu que el ritme aquí és molt més pausat i segurament són molt més llargs. En aquests vídeos no m'interessa captar la teva atenció perquè t'uneixis al curs, sinó que vosaltres ja heu fet un pas més, ja esteu un nivell per sobre i per tant, si esteu pagant per ser mecenes o per aquest vídeo, és que realment teniu un interès en aprendre. Així que jo ja no m'enrotllo més i anem a veure el primer bloc on parlarem de la gralla. I recorda que si has arribat a aquest vídeo d'alguna altra manera i encara no ets mecenes a l'aixeta, ho pots fer-ho. Hi ha diferents tipus de mecenes i tu decideixes quin és el que més t'interessa. Una forta abraçada i ens veiem al següent vídeo. Adeu!